Avui hem tingut un dissabte marcat per la inestabilitat. Veiem aquestes imatges de Palma mirant cap a la Serra de Tramuntana, ambient grisant, presència de núvols baixos i temperatures que no han pujat gaire. Avui han quedat frenades en torn als 16-17 graus a molt de punts de les illes i amb algunes ruixades que han caigut puntualment moderades, principalment cap al llevant de Mallorca. I aquestes imatges són precisament des de Manacor, ruixades puntualitzades que avui migdia han caigut en qualque cop moderat. Veiem també aquesta pluja, aquest calabruix, pic que ha caigut en alguns moments cap en aquest punt del llevant de Mallorca. Ha estat a la zona on ha plogut amb més intensitat, però han estat breus. No han acumulat més que en aquest cas 20 litres per metre quadrat a la zona de Set Salines i aquí en aquest indret no ha passat dels 5 litres per metre quadrat. I finalment acabem amb unes imatges també d'aquest ambient grisenc des de la badia de Palma, des d'Esmolinar. Això sí, amb una situació marítima en aquest indret a la vessant sud, ben tranquil·la, àrees de marejol, pràcticament mar arrissada, això sí, cap al nord, amb aquest vent un poc més de tramuntana, encara situació marítima un poc més moguda, àrees de maró, a tot estirar, àrees de forta maró, a qualque indret durant les primeres hores del matí, però després molta més tranquil·litat, però amb aquest ambient grisenc. Bon vespre, avui hem tingut una jornada de dissabte marcada per la inestabilitat. Continuem amb aire fred a les capes altes de l'atmosfera i, per tant, aquesta inestabilitat es manifesta en forma d'alguns ruixats, alguns igual de desenvolupament vertical que han deixat algunes precipitacions des de bon dematí. I és que, de fet, les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia ens mostren com aquesta precipitació anava avançant des de Menorca cap al sector de les Pitiuses. En aquest radar ha estat a la banda on manco ha plogut. Pràcticament no hem arribat a superar el litre per metre quadrat, però sí que en alguns punts del llevant, també del migjorn de Mallorca, la zona de Campos, han tingut precipitacions que puntualment han estat moderades, també en alguns indrets de Menorca, i ben com l'hora baixa han anat disminuint la seva intensitat i també la seva permanència. Veiem com en aquest cas quedaven un poquet més dins la mà i tenien qualque ruixat, però ha estat molt més esporàdic. També han lluit un parell més de clarianes avui a la baixa. Demà sembla que serà aquesta la tònica de més clarianes i qualque ruixat més puntual. Les acumulacions durant el dia d'avui, ja dèiem, s'han notat sobretot cap al sector del Llevant i del Llevant i del Migjorn de Mallorca, en aquest cas a Salines, a Campos, fins a 20 litres per metre quadrat. A Menorca, a Cala Galdana, al sector de Ciutadella, s'han arribat als 11, també en aquest cas cap al Port de Pollença, aquests 10, on es marcarà també 10 litres per metre quadrat. A la zona del Llevant, a Felanitx, aquests 8, i només a la Serra de Tramuntana han quedat entorn als 5. A la resta de les precipitacions han estat molt puntuals i breus i de poca durada. El sector dels Pitiuses ja pràcticament ha estat testimonial. Però abans de veure la previsió per les pròximes hores, anem a repassar un parell de les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i que deixaven de manifest aquestes pluges que puntualment han estat intenses, aquests núvols de tempesta que s'han repartit, principalment a punts de Mallorca també, en aquest cas, com veiem, a Menorca, i que ens deixaven un ambient grisenc, amenaçador, però amb precipitacions que han estat d'anar fent, no han estat molt intenses en conjunt. També ho veiem, en aquest cas, des de la badia de Palma, des de Manacor, aquestes cortines de precipitació que s'anaven registrant a molt de punts de l'arxipèlag i que sembla que serà la tònica predominant també durant els pròxims dies, perquè la tendència és la de continuar amb aquest ambient inestable i amb precipitacions que podrien permetre i quedar gairebé fins a finals de la setmana que ve. L'aposta de sol, doncs bé, marcada novament per aquests núvols. I anem a veure, de fet, a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat, com ha anat evolucionant aquesta situació, perquè amb aquests colors més vermellosos veiem aquestes capes d'aire fred que continuen a l'entorn de la Mediterrània Occidental i que permeten el creixement d'aquests núvols que des del migdia, des de bon dematí, han quedat entorn a les illes, també a Mallorca, a Menorca, però que a l'hora baixa deixaven pas a més clarianes, a més estones de sol, però tot així en presència d'alguns núvols. La previsió pels pròxims dies és la de continuar amb aquesta inestabilitat per mort també d'aquestes masses d'aire fred que s'aniran davallant, continuant amb una sèrie d'inestabilitat en aquesta zona. Es podrien reproduir alguns ruixats, demà seran més puntuals, més esporàdics, però sí que a partir de dilluns esperam una davallada dels termòmetres i una nova tongada de precipitacions. Veurem com acaba posicionant-se finalment aquesta massa d'aire fred i en quina forma cauen aquestes precipitacions, ja sigui en forma de pluja, de calabruix o de neu. Per demà, la situació serà un poquet de variabilitat. Deixarem enrere el cel totalment tapat que hem tingut pràcticament durant el dia d'avui i tindrem un ambient més variable. Interval de núvols a Mallorca, sobretot durant les primeres hores, serà un poquet més tapat, però després, a partir del cap vespre, moltes més clarianes, moltes més ovades de sol i les precipitacions que podrien registrar-se demà preferentment serien
tant a Mallorca com a Menorca, però sobretot cap al sector del sud-est i durant les hores centrals del dia. Després pensam que deixaríem pas a moltes més estones de sol, ambient més variable el dia demà. El vent bufarà de component oest, fluix en general, situació marítima tranquil·la. La temperatura màxima podria pujar un poquet, entorn als 18-19 graus, les mínimes no experimentaran gaires canvis, i com dèiem, no descartant qualque ruixat esporàdic al sector de Menorca, ambient variable, sí que més grisant durant les primeres hores del dia, a partir del cap vespre, moltes més durades de sol, això sí, el vent més de tramuntana en qualque cop moderat, situació marítima marcada per àrees de maró. A les Pitiuses, pensant que demà veurem més el sol que no pas durant el dia d'avui, qualque nígol baix, qualque també nígol alt, però en general més estones de sol, vent de component oest, de 8 graus de temperatura màxima i ja tenim situació marítima relativament tranquil·la. A la mar Mediterrània aquesta serà la mateixa situació. Continuem amb aquest vent de component nord cap a Menorca, àrees de força 3 a 4 cap al sector de Mallorca i les Pitiuses vent un poc més de l'oest, també situació marítima marcades per àrees de maró en conjunt. Ja veurem a partir de dilluns i març si canvia aquesta situació. Per què? Perquè dilluns esperam una davallada dels termòmetres. Ja dèiem, veurem finalment com acaba posicionant-se aquesta massa d'aire fred i per tant també com acaben delimitant aquestes precipitacions i en quina forma cauen. De moment sembla que les pluges podrien ser puntualment moderades, ambient en general bastant tapat i temperatures ja dèiem més pròpies pràcticament de l'hivern que no pas d'aquesta primavera que de moment ha començat amb molta inestabilitat. També dimarts el vent de component est s'anirà reforçant, vent de llevant en qualque cop moderat, situació marítima també més complicada cap al nord de l'arxipèlag, cels ben tapat, precipitacions que puntualment podrien ser amb certa intensitat, sobretot durant les hores centrals del dia. Veurem si la cota de neu també davalla. I dimecres podrien augmentar novament un poquet els termòmetres, però no acabarà de fer net. Continuarem amb ambient grisenc i algunes ruixades que puntualment podrien ser intenses. Per tant, sembla que venen unes hores marcades per la inestabilitat i per una davallada dels termòmetres a partir de dilluns. Nosaltres aquí deixant, que acabo de passar un molt bon vespre i fins demà.